L'esborrany de la Constitució catalana que li ha costat al jutge Vidal la inhabilitació com a jutge des del mes de març passat ja té més de 60.000 esmenes aportades a través del web unanovaconstitució.cat per milers de ciutadans. Segons el jutge, els tres articles més esmenats són els que proposen que Catalunya no tingui exèrcit, el que proposa que el castellà tingui un rang de llengua cooficial i el de l'Organització de la Justícia Catalana. Per una banda, estem molt satisfets perquè hem rebut una allau de propostes, d'esmenes, de crítiques, que també és molt bo, no?, que ens ha fet arribar a una conclusió, que aquest és un text que interessa molt, que la gent està molt implicada perquè té ganes de construir un país nou i saben, són molt conscients els ciutadans, que la futura Constitució és el pal de paller del que després es desprenen totes les lleis, no? Justament el jutge va aplicar dos dels casos polèmics de Cardedeu, el Moral i el dels Trabucaires, a la nova Organització de la Justícia Catalana. Això no són temes penals ni són temes que hagin d'acabar la justícia. Com a molt, i com una de les propostes que nosaltres farem serà que hi hagi una justícia de proximitat, Cardedeu tindríeu un jutjat civil, penal, contenciós administratiu i laboral, com a molt el jutge de proximitat podria resoldre per via d'arbitratge, per via de conciliació, de mediació, aquest tipus de temes. La justícia ordinària s'ha d'ocupar d'altres coses més greus. El tema dels trabucaires, evidentment, s'ha tret completament de context. Jo no diria que va ser una acció molt assenyada, però una mica de rauxa, de quan en quan, tampoc fa mal. Ara bé, els podien haver disparat aquests trets simbòlics en un altre lloc de la població i no precisament davant, crec que era d'un regidor del Partit Popular, si no és així. No hem de caure en aquest tipus de provocacions que jo considero una mica infantils, no? Però, evidentment, considerar que això és gairebé un delicte, bueno, em sembla completament fora de lloc, no? L'altre tema, el del Moral. A mi em sembla que qualsevol manifestació ciutadana de la llibertat d'expressió, i un moral no és altra cosa que una manera d'expressar opinions, per mi és perfectament defendible. La conferència va servir per preparar el llibre Els set pecats capitals de la justícia, una xerrada que va omplir la sala principal de la Tèxtil Racer. Per exemple, una que per mi demostra la soberbia